Hola, soc Eduard Cavaller, dels Germans Cavaller, dolçainers de Sagunt. Sabeu que portem ja molts anys en el món de la dolçaina, però és molt curiós també la manera en com van començar. A finals dels anys 70, bàsicament, llevant d'algun dolçainer que havíem vist per Sagunt tocar alguna volta o que havien coincidit en algun campament del Gel del Genesí i allí mos feien les dianes per a despertar en dolçaina i tal, o bé per a un grup folk conegut com el Tall, que en aquell moment estava en auge, que nosaltres vam aficionar un poc per l'instrument. I aprofitant que un xic de les Valls va fer un taller en l'institut i portar les dolçaines antigues d'ahir de les Valls, doncs jo me vaig il·lusionar i vaig apuntar. El tema és que després de guanyar-me el jornal, el meu pare cremant la llenya, dels tarongers va aconseguir que comprara una dolçaina que jo, la veritat és que no vaig ser capaç de fer-la sonar perquè era un canyot. El fet és que, a pesar de tot, el meu germà, que estava estudiant clarinet en aquell moment, sí que va ser capaç de fer-la sonar i per acompanyar-lo, jo com no tenia tabal, jo en casa practicava en un tambor d'estos de polvos de llavar, que li pegué la volta i en dos palos que feien de baqueta jo practicava escoltant les músiques de la cinta de casset en ritmes i d'aquesta manera vaig aprendre, vaig aconseguir que el papi me comprara el tabal i a partir d'ahí ja començàrem a tocar junts els Germans Cavaller, després se va afegir el meu germà David i més tard germà. I res, bon dia!